Aquesta és una relaxació pensada per alleugerir la migranya i el mal de cap. El primer és trobar un lloc on es pugui realitzar de manera ben còmoda. Normalment seria el dormitori, estirada al llit, l'habitació a les fosques o en penombra i el més allunyada possible de sorolls externs. Si pots estar sense el coixí del cap, encara millor. Millor estar totalment pla. I també és important la temperatura. No tenir fred ni tenir calor. T'has de posar el més còmode possible. I ara sí, començarem la relaxació. Tanca els ulls i deixa que tot el cos es vagi afluixant, que vagi pesant. Afluixa sobretot la cara, els ulls, deixa que pesin dins les seves òrbites. Afluixa les mandíbules, afluixa la llengua, afluixa els llavis, les galtes i afluixa el cap. Deixa que pesi, ben relaxat. Comença a fer que la teva respiració sigui una mica més lenta. Inspira i expira. Torna a inspirar i expira. Procura que cada cop sigui una mica més lenta. I la propera vegada, quan expiris, mira de treure amb l'aire totes les tensions, tot el dolor. Inspira i a l'expirar deixa anar. Deixa anar l'aire i deixa anar també tot el dolor, totes les tensions. Cada cop que expires, deixa anar. Segueix aquí. I ara, imagina't que estàs en un bosc meravellós, ple d'arbres, de gespa, de flors, de rieres i fonts, d'aigua ben neta, ben pura. Imagina que en aquest bosc t'hi sents molt a gust, en calma, en pau. Mira de sentir l'olor que fa aquest bosc, l'olor de les flors, de l'herba, dels arbres. Mira de sentir també la seva frescor, la frescor de la font, la frescor de la gespa. Sent també la brisa. Sent una mica l'escalfor del sol. Tot el bosc t'acaricia el cos. Et dona molta pau. Aquí t'hi sents molt bé. T'abandones en aquest indret i deixes que el teu cos descansi.
Deixa que els peus pesin i que reposin, com si estiguessis estirada a la gespa, estirat a la gespa. Sent com les cames també es deixen anar. Deixa anar també la pelvis i tota l'esquena. Relaxa les espatlles, els braços, les mans. Relaxa el coll i relaxa el cap. Deixa'l ben fluix, descansant en el terra. Sent la frescor de l'herba i sent com aquesta frescor de l'herba penetra en el teu cap i li treu tot el dolor, tota la tensió. Respira i sent com en cada respiració et sents més i més relaxat, més i més relaxada. I sents que el cap es torna cada vegada més lleuger, més relaxat. Relaxa també tota la cara. I ara que el teu cos està més relaxat, relaxa també la teva ment. Mira d'escoltar la música i els sorolls del bosc. Mira de sentir els ocells, l'aigua de la font, la brisa. Si venen alguns pensaments, amablement deixa'ls passar. Concentra't només a gaudir aquest moment de pau i de calma. Nota com mica en mica el dolor se'n va. Igual que un núvol que el vent va desfent. Així també s'ha desfet el dolor. Deixa-la anar. I queda't aquí, gaudint d'aquesta pau.
Pots quedar-te aquí l'estona que prefereixis o pots començar a obrir els ulls, fer-te conscient del lloc on ets, moure una mica els dits de les mans, els dits dels peus i a poc vas sortint d'aquesta relaxació. Gràcies.